Aquesta setmana s'han posat en marxa els menjadors socials d'estiu, una iniciativa pionera a Terrassa. L'objectiu és assegurar l'àpat dels nens d'aquelles famílies que tenen més dificultats econòmiques. Al llarg de tot l'estiu, fins a l'inici del curs que ve, 320 nens i nenes passaran per les quatre escoles on s'ofereix aquest servei: Agustí Bartra, la NASPA, Pere Viver i Roca Lavern. El tinent d'alcalde de Serveis a les Persones, Benestar i Cohesió, Manel Pérez, considera que els esforços que fan molts municipis per pal·liar les carències de les famílies són conseqüència, en part, de l'onada de retallades provinent d'altres administracions. Els efectes socials d'aquestes retallades trigaran més, trigaran menys, però tenen un resultat. I la part més feble de la població són els infants. I, per tant, l'Ajuntament el que està fent, el que està actuant, és justament... I les escoles són, a vegades, el primer dic de contenció d'això, amb els menjadors i amb la política i amb els programes de beques de menjador, doncs són l'objectiu que pretenen. L'Ajuntament de Terrassa aporta 200.000 euros en aquests programes de menjadors d'estiu. Els nens entren a dos quarts d'una i surten a les 3 de la tarda per fer activitats lúdiques abans i després dels àpats. L'objectiu d'aquests menjadors és cobrir el buit que hi ha entre el final de les casals d'estiu i l'inici del curs escolar. L'Ajuntament sospesa l'any que ve allargar alguns casals fins l'agost i al setembre. Els perllongaments dels ferrocarrils de la Generalitat de Catalunya, Terrassa i Sabadell són dues de les quatre grans obres que el govern català preveu acabar abans del 2020. Així es desprèn del Pla Director d'Infraestructures del Transport Metropolità 2011-2020 que acaba d'aprovar el Consell d'Administració de l'ATM. Segons Territori i Sostenibilitat, però, es manté la data de finalització de les obres que va donar el conseller Santi Vila l'abril passat. Així, l'ampliació de la xarxa ferroviària entre Terrassa, Rambla i Nacions Unides es manté pel 2014, mentre que la de Sabadell Estació, Can Oriac, es preveu acabar el 2016. Les altres dues obres que el govern català preveu tenir enllestides abans no acabi aquesta dècada són la L9 i la L4 del metro. Es tracta de treballs que la Generalitat ha executat els darrers anys i que ha hagut d'anar aturant i retardant en el calendari a mesura que s'engrandia el dèficit pressupostari del govern. L'executiu considera que és un pla realista perquè està adaptat a l'actual situació econòmica. El document també contempla, abans del 2020, la redacció del projecte de la nova línia orbital ferroviària i la construcció d'una nova estació de ferrocarrils a Rubí. A més, inclou diversos estudis de viabilitat, com ara millores del traçat de la línia 4 de Rodalies a Collcardús o la construcció d'una tercera via entre Sabadell i Cerdanyola. També s'estudiaran les propostes de Via Vallès de construcció de noves estacions a la comarca, a més de l'execució d'una nova estació al barri del segle XX de Terrassa. Finalment, també parla del perllongament d'un tramvia al Vallès, que el pla anomena Tram Vallès. El Leitat és un dels 6 centres de la xarxa Tecnio als que la Generalitat de Catalunya ha anunciat que destinarà 6 milions d'euros. L'objectiu és estimular la transferència tecnològica a les empreses, sobretot a les petites i mitjanes, que l'aprofitaran per ser més competitives en el mercat. La partida l'aprovada el govern aquest dimarts. Amb aquest ajut, l'administració catalana vol promoure també la recerca industrial. L'acord dona suport als plans d'actuació anual dels centres tecnològics avançats adscrits a la xarxa Tecnio, permetent-los generar tecnologia diferencial a partir de la recerca. Acció, l'Agència per la Competitivitat de l'Empresa adscrita al Departament d'Empresa i Ocupació, serà l'encarregada de gestionar la partida. No serà fins passat l'estiu quan es coneixerà la quantitat destinada a cada centre, així com els projectes concrets a què es destinarà. Els centres Tecnio seleccionats hauran de destinar el finançament a línies pròpies de recerca industrial, prototipus i projectes de valorització de tecnologies, així com actuacions destinades a la seva internacionalització o a proveir serveis tecnològics a petites empreses industrials per incrementar-ne la capacitat innovadora. La multinacional alemanya Henkel, dedicada als productes de neteja, cosmètica i adhesius, ha inaugurat 3 nous centres de recerca i desenvolupament a Catalunya. Es tracta de 2 laboratoris, un al Centre Tecnològic Leitat a Terrassa i l'altre a l'edifici Eurec, al Parc de Recerca de la Universitat Autònoma de Barcelona. El tercer és una empresa lligada a la universitat i que té com a objectiu la transferència de troballes tecnològiques. En total, Henkel ha invertit 7 milions d'euros i ha creat 55 nous llocs de treball.
L'empresa dedicarà els nous laboratoris a la investigació per als seus productes adhesius. D'aquesta manera, segons la multinacional, situa Catalunya com a punt estratègic de desenvolupament d'adhesius a nivell mundial. El president de Henkel Ibérica, Luis Carlos Lacorte, ha explicat per què Henkel ha triat Catalunya per aquesta inversió. Pues Catalunya porque tiene una muy buena infraestructura y donde estamos es un ejemplo de las infraestructuras que podemos gozar en esta área. Tenemos buenos investigadores, gente muy formada en las diferentes universidades. Es una región que es muy fácil de atraer talentos. Mucha gente quiere vivir en Catalunya. La inauguració a Bellaterra ha comptat amb la presència del president de la Generalitat, Artur Mas, així com també del president de la Generalitat, Eusebi Cima. Mas considera que projectes com aquest són el model que ha de seguir l'economia catalana en el futur. Mentalitat global, caràcter exportador, economia internacionalitzada i, a més, aposta, en aquest cas, per la producció científica i, concretament, per la recerca, com és el cas de Henkel. Tota aquesta combinació, lligada amb la universitat, és el model que serveix per a Catalunya de cara al futur. Sabrem o no sabrem fer-ho? Doncs aquí hi ha els punts d'interrogant. Jo crec que sí. Henkel ja comptava amb una àrea de producció a Montornès del Vallès i invertirà uns altres 7 milions per al funcionament dels altres centres que té a l'Estat. El 2012 va obtenir unes vendes per un valor total de 500 milions d'euros. Daniel Morales acaba de tornar de Bèlgica i ha estat un mes fent pràctiques a l'empresa Baker Tilly a la ciutat de Berlare gràcies a una beca del Consell de la Formació Professional de Terrassa. Aquest dimarts compartia la seva experiència amb els responsables municipals. El Daniel té 24 anys. Havia treballat de mosso de magatzem i d'aprenent mecànic. Després de massa temps a l'atur va decidir ampliar la seva formació. A l'Institut Terrassa va fer un cicle formatiu de grau mitjà de gestió administrativa i en acabar el van informar de la possibilitat d'optar a fer pràctiques a l'estranger becat per l'Ajuntament. Tot i que inicialment tenia alguns dubtes, ara que ha tornat han desaparegut i se sent plenament satisfet amb l'experiència, tant que convida altres joves a seguir el seu camí. Assegura que l'atenció que ha rebut ha estat en tot moment immillorable. Professionalment, explica que ha estat un repte molt gratificant. He après més durant un mes allà a Flandes que potser amb les estades de pràctiques que vaig fer aquí a la formació professional. I el treball és això, va ser potser una mica més del que jo vaig estudiar i això és perfecte perquè clar, jo per treballar només d'una cosa que ja vas estudiar, no? L'important és evolucionar i anar cap endavant. I gràcies a aquesta experiència doncs, he après coses que jo no sabia ni que existien. La valoració també ha estat molt positiva per part de l'empresa. De fet, li han ofert tornar al setembre per treballar-hi durant un any, una temporada en la que també haurà d'aprendre neerlandès. L'objectiu és que just després treballi a la sucursal que la multinacional té a Cuenca i pugui fer de contacte entre les dues seus. És difícil perquè et planteges que tens moltes coses aquí, però per un altre lloc jo no crec que hi hagi moltes persones que tinguin l'oportunitat, que a mi se'm va donar i òbviament jo no vull estar durant tota la meva vida dient què hagués passat si l'hagués acceptat, no, l'havia d'acceptar. Terrassa participa en aquestes beques a través de la xarxa europea Co-Placements, impulsada per la Cambra de Comerç i el Consell de l'FP. L'empresa terrassenca Neteges Tot Net, especialitzada en serveis de neteja per a empreses, ha adquirit la branca de serveis de neteja de l'empresa barcelonina Necen. D'aquesta forma, el grup incrementa la seva presència a la ciutat de Barcelona i l'àrea metropolitana i es consolida com una de les principals empreses de neteja de Catalunya. El mercat en general està bé, estem funcionant, però sí que hi ha empreses que, donades les circumstàncies, estan passant per dificultats financeres, de gestió de personal o de sostenibilitat. En el cas nostre, donada l'estratègia que hem seguit en els últims anys, ens trobem en disposició de créixer d'una manera ràpida, com és el cas d'una compra, que és el que hem fet en aquest moment. Aquesta adquisició suposa la incorporació de més de 90 treballadors a la plantilla de Totnet. Els nous empleats veuen així garantits els seus llocs de treball i alhora entren a formar part dels plans de millora, formació i promoció interna de la companyia terrassenca, que actualment dona feina a 675 persones.
Amb aquesta inversió, Totnet espera augmentar un 10% les vendes del proper any. El 2012, el seu volum de facturació va ser de més de 10 milions d'euros. L'empresa, ubicada a la carretera de Montcada, ofereix serveis de neteja a empreses privades, com ara indústries, entitats financeres, grans superfícies, escoles o asseguradores. A més, és una de les poques empreses catalanes del sector que té un departament d'investigació i desenvolupament, amb l'objectiu de millorar la qualitat dels serveis que ofereix als seus clients. L'any que ve, l'empresa celebrarà el seu 50è aniversari. La majoria de la població té un desconeixement de la protecció solar i la seva aplicació. Només un 5% s'aplica la quantitat necessària de crema solar. Aquest és el resultat d'una enquesta realitzada a les farmàcies de Barcelona en les últimes setmanes i que s'emmarca en la campanya Sol i Salut. Del sondeig es desprèn que el 74% dels enquestats utilitza protecció alta o molt alta i el 76% s'aplica el protector abans de l'exposició solar i la seva aplicació. Tot i que la gran majoria de la població té coneixement dels perills del sol, es desconeixen altres aspectes fonamentals per a una correcta fotoprotecció. El que els fem és donar consells de com s'han d'aplicar el producte. Primer de tot els mirem quin fototip tenen, és a dir, quin índex necessiten per al seu tipus de pell, i a partir d'aquí tots són consells de com se l'han d'aplicar, com s'ho han de posar, perquè de fet, com s'ha demostrat amb aquesta enquesta, la gent desconeix com aplicar-se un fototector. Depèn del fototip, que és si han pells molt clares, necessiten proteccions molt altes i renovades constantment. Si són ja fototips molt morenos, necessiten també protecció, però ja no hi has d'estar tan a sobre. Així, prop d'un 80% reconeix que s'ha cremat alguna vegada per culpa del sol i només una quarta part revisa les pigues que li apareixen a la pell amb un dermatòleg. Els farmacèutics recomanen fer un ús correcte de la protecció solar. Un decàleg editat per l'ocasió aconsella aplicar-se el protector solar abans de l'exposició al sol i després de cada bany. També diu que s'eviti l'exposició solar entre les 12 i les 4 de la tarda, no exposar insolació directa als nens menors de 3 anys i beure aigua en abundància i freqüentment són altres dels consells. Aquest dimarts, a les 12 del migdia, diversos integrants de Solidaritat Antirepressiva de Terrassa s'han tornat a concentrar davant les portes dels jutjats. Volen donar suport a un dels seus membres acusat d'un delicte de desordres públics i seguir així amb la campanya Mònica Absolució, Gie Dissolució, que fins i tot van portar al ple municipal de juny. El passat mes de maig, el fiscal va acusar d'un delicte de desordres públics a un membre dels moviments socials de la ciutat per haver fet de portaveu del col·lectiu Solidaritat Antirepressiva de Terrassa durant la roda de premsa que va tenir lloc en una concentració davant la seu judicial. Per aquests fets, el fiscal demana una pena d'un any de presó. En aquest acte de protesta es demanava la dissolució del grup d'intervenció especial de la policia municipal que, segons Solidaritat Antirepressiva, va detenir sense informar del motiu a una membre del col·lectiu Acció Autònoma quan sortia d'un centre social ocupat conegut com Casalet. Aquest dimarts, el jutjat d'instrucció número 4 de Terrassa li ha de notificar l'acusació i és que el jutge ha denegat el recurs d'incident de nul·litat obrint judici oral. A més, segons fons dels moviments socials, des del jutjat s'amenaça amb ordenar la seva detenció si no es presenta per rebre l'acusació. Quan es reprengui el judici contra la Mònica, a principis de setembre, els col·lectius socials preparen noves mobilitzacions i protestes. La Federació Catalana de Futbol, conjuntament amb la resta de federacions esportives catalanes que formen l'OFEC, ha elaborat un document únic que té com a objectiu la defensa de l'esport amateur català. En aquest document, que s'ha fet públic aquest dilluns, s'insta al govern espanyol a analitzar els resultats de les inspeccions de treball i de la seguretat social que s'han fet a clubs i entitats esportives sense finalitat de lucre. D'altres punts inclosos demanen la moratòria en les actuacions inspectores fins que no s'hagi aclarit la normativa i no s'hagi establert un sistema especial de la seguretat social en l'àmbit de l'esport no professional. Per aquesta raó, mitjançant una moció al ple en seu parlamentària, es vol una interpretació ampliada de la normativa legal.
En aquest context també es reivindica un sistema especial de la Seguretat Social exempt de cotització pels clubs o entitats sense ànim de lucre. Aquest model hauria d'incorporar aquelles persones que hi col·laborin i rebin una retribució marginal o que no sigui el seu mitjà de vida amb ingressos inferiors al salari mínim interprofessional. El text també demana el reconeixement de la figura del voluntari sense relació laboral i atorgar caràcter informatiu i no sancionador qualsevol acte oberta per la Inspecció de Treball i que hagi originat certa disconformitat amb l'entitat esportiva no professional. L'equip juvenil de la Unió de Futbol Base Jave aquí Terrassa ha començat aquest dilluns la pretemporada. Ha de ser un any il·lusionant per al club agarenc que mai ha militat a la màxima categoria a la Divisió d'Honor. Barça, Espanyol, Saragossa, Mallorca o el filial del Villarreal són alguns dels equips amb els que el Jave s'enfrontarà. Toca, doncs, gaudir del premi aconseguit aquesta temporada. Va ser un año bonito, al igual que exigente, duro también, pero por supuesto tanto para el club como para nosotros, para los jugadores, para la gente que quiera venir a ver el fútbol, estar en la élite del fútbol juvenil va a ser espectacular. Un equipo que va a descender, por norma la etiqueta la tiene de intentar salvarse. Nosotros somos un equipo que no nos vamos a poner ninguna meta, la de trabajar, la de mejorar, la de aprender, la de disfrutar. Naturalmente tenemos que competir. Nuestra meta para competir es intentar salvarnos. Per ser competitiu, el Jave ha confeccionat un equip pràcticament nou. Hi ha 11 incorporacions, alguns amb experiència en Divisió d'Honor, i s'espera que aquesta setmana es pugui fitxar un segon porter. David Ruiz, procedent de l'Albacete, és un dels dos porters. A la defensa arriben els centrals Ivan Silvano de l'Adam, Guillem Maza del Gimnàstic Manresa i el francès Alexis Taé del Chamois Niortais. Al mig del camp, el Jave s'ha reforçat amb Albert Rivera, del Manresa, Pau Roca, del Manlleu, i Borja Polo, procedent de la Unió Esportiva Cornellà. D'aquest últim equip arriba també el davanter Ivan Enríquez, que serà l'encarregat de marcar gols, conjuntament amb Aitor García, de l'Adam, Jordi Altimira, del Mollet, i Martín Muslera, del Mataró. La resta de la plantilla la formen 5 jugadors que continuen d'aquesta temporada, més els que han pujat del segon equip. Es un orgullo para nosotros estar ahí con los mejores. Estamos concienciados de que hay mucha gente que nos va a ver, que estamos en la máxima categoría y que sobre todo tenemos muchas oportunidades en esta categoría. El Jave debutarà el cap de setmana del 7 i 8 de setembre. Durant la pretemporada disputarà un total de 10 partits amistosos, el primer d'ells el 4 d'agost a Canyofresa, davant d'un dels seus rivals aquest any, la Unió Esportiva Cornellà. Els vestidors i les oficines del club de futbol Mauri Nagar estan sent enderrocats aquests dies. Aprofitant el període vacacional de la competició, l'Ajuntament ha decidit tirar a terra aquestes instal·lacions de propietat municipal afectades pels moviments subterranis que es van detectar a finals de l'any passat. La incidència va provocar esquerdes de fins a 3 centímetres d'amplada en els vestidors i en l'oficina del club, deixant l'espai inutilitzat com a mesura de seguretat. Les obres que s'hi estan fent duraran unes 2 setmanes i han estat pressupostades amb 10.779 euros. Recordem que per poder continuar amb la normal pràctica esportiva, l'Ajuntament va instal·lar fins a 7 mòduls prefabricats que han servit de vestidors en aquests últims 8 mesos. Inicialment era una mesura provisional que s'ha convertit de moment en fixa. Aquests mateixos mòduls seran ara situats en l'espai que quedarà lliure després de l'enderrocament dels antics vestidors. Malgrat aquests problemes de la inestabilitat del terreny, l'Ajuntament no es va replantejar posar en marxa el projecte establert fa uns anys que contemplava la construcció del futur camp de futbol de la Maurina en uns terrenys del barri del Roc Blanc, propers a l'actual zona.